alguna cosa per l'estil. Sí, però és tot l'edifici que és estrany com una mala cosa. Ostres, què és aquesta olor? Quina olor. Ei, Nia, què passa ara? Què hi ha? Què són aquestes fulles? Són massa fines per fer-les servir com a combustible per les calderes. Potser són comestibles. Animal, només penses on pots clavar queixalada, tu. Les deuen fer servir per aromatitzar els banys o alguna cosa així. Sí, ves quina gràcia. Olorant no et passa la gana. Agafem-ne una mostra per ensenyar-la al senyor Yoshiaka. Cap a dins. Però és que endur-se coses sense demanar permís és robar. Vols fer el favor de no dir aquestes coses, tros de ximple? Només les agafo prestades, aquestes fulles. Lladregota, lladregota, lladregota. Al final t'has tirat a la mala vida, Mayuko? Tu no ets ningú per dir-me això. No cridis tant. Es pot saber què hi feu aquí? Perdoni. Ostres, i ara vostè no es pensi que fèiem cap cosa rara, Ai, mare, quin home més estrany! Però si és en Chada. Oh, salam aleikum. No eren lladres, sou vosaltres. És l'indi de la botiga de l'altre dia. Oh, hola, Mayuko, salam aleikum. Tens uns pits molt macos. Bobum! Això també m'ho va dir l'altre dia. Què és això de Bobun? Això tant és, ara. Es pot saber què hi fèieu, aquí al darrere de l'edifici? Què vols que hi fem? Estàvem inspeccionant com són els banys de la competència. Però què fas? Que no ho veus? Que no ho pots dir això davant d'un dels seus treballadors? Jo no sóc cap treballador. Jo sóc l'amo d'aquests banys. Són els meus banys. Passi, passi. Una entrada de terrícola adult són només 300 iens. Són aquí els... Els què? No res. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Segur que són uns banys, això? Només l'atmosfera dels vestidors ja és plena de misteri. O sigui que són així, els famosos banys dels extraterrestres. No puc perdre temps. Faré un informe en directe. Sento que el vapor en forma de boira se m'acosta a la cara. No veig res de res. Què hi deu haver darrere d'aquesta cortina de boira? Tu ets l'amo dels banys? O sigui que és vostè el que ha fet aquests banys nous al barri. Això mateix. Amb la crisi que hi ha actualment no n'hi ha prou de tenir una botiga a l'abast. Has de diversificar els negocis si vols sobreviure. O sigui que pel que veig les coses les penses abans de fer-les. És clar que sí. Qui s'encarrega de la botiga, doncs? La botiga ja no hi és, l'he tancada. Doncs no és diversificar el negoci, això que fas. No sé pas què vol dir, aquesta paraula. Doncs no la facis servir. Quina necessitat tenia de fer uns banys precisament a la zona del cràter de Nohana, tenint en compte que ja n'hi havia uns? Oh, no. Els meus banys no tenen res a veure amb els vostres. Els meus nous banys et transporten talment com si somiessis. Tenen un perfum secret molt especial que fa tornar bojos els que el coneixen. Quin deu ser el secret que hi ha al darrere d'aquests banys? Secret. Què és això? Ostres, aquesta paret és de cartropedra. Això és un secret de l'empresa. Aquest és el secret? Exacte, però no et pensis que aquest és l'únic. A la meva empresa hi ha un munt de secrets més que desconeixeu. Sí, gran cosa tenir secrets. El rei de l'espai es convertirà en l'establiment de banys de més èxit de tot Enohana. Es pensa que ens podrà passar la mà per la cara amb uns banys tan estranys? Això, sigui quin sigui el secret dels banys, pots estar segur que la Mayuko, una estudiant repetidora, te l'acabarà robant. Que no t'he dit que no diguis aquestes coses, Nia! Ja que heu vingut fins aquí, per què no entreu i preneu un dels meus banys i veureu que bons que són? Què? Doncs no ho sé. Va, amb confiança, sense manies. Ens podem quedar tots amb el cul a l'aire i conèixer-nos millor. Aquest home és un pervertit! No facis compliments, no passa res. Ensenyant el cul! Nosaltres hem vingut en missió secreta per espiar els teus banys. Et penses que entraríem als banys de l'enemic perquè sí? No li has de dir això, Oh, quina llàstima. Però he après una cosa nova. Si ensenyes el cul i dius que vols conèixer millor algú, ets un pervertit. Cada dia s'aprenen coses noves.
Com a mínim puc dir que aquesta planta no és de les que es fan servir per perfumar els banys. I com a combustible? No, abans he cremat una fulla per veure què passava i aquesta planta no es pot pas fer servir com a combustible per les calderes dels banys. Doncs, quina mena de planta deu ser, aquesta? Hola! Oh, ja és aquí l'escamot secret que ha anat a explorar els banys. Què? Com us ha anat a vosaltres dos? Sí! Ja som aquí! L'escamot secret d'exploració ja ha tornat a casa. Vols saber què us passa, tots dos? Com és que esteu tan estranys? Sobretot tu, Genzo. Jo vol dir... Esteu bé, Genzo? I tu, Chiaki? S'ha tornat boig! Mireu què fa! Deixa'l, no li facis cas, macarró! Jo, macarró? Però què et passa, Chiaki? Escolteu, nois, que us ha passat alguna cosa estranya als banys. Els banys? Els banys? Sí, tenia com una sensació molt estranya. Sí, de sobte era com si estigués a dins d'un somni. Hi havia aparells o alguna cosa especial? No hi havia res de res. Dèieu que eren uns banys extraterrestres, però quan m'hi he posat eren normals. No hi havia res que els fes diferents dels altres. Encara que sí que l'aigua tenia alguna cosa diferent. Semblava com si el cap se te n'anés. A mi no m'ha agradat gaire. A mi tampoc. Ai, que esteu bé, que no em sentiu. Hauríem d'investigar què és aquesta planta que han portat la Nia i la Mayuko. Sí, té raó. Aquesta no és d'aquí, aquesta tampoc. Per la forma de la fulla sembla que hauria de ser per aquí. Potser es tracta d'una planta nova mutant provocada pel cràter. Ah, ja l'he trobada! Sí, a veure, a veure. És aquesta! Ah, això! Al final, va resultar que aquelles fulles que els banys de la competència feien servir per perfumar l'aigua dels seus banys provenien d'una planta que és il·legal. L'endemà va venir una patrulla de la policia i va clausurar el rei de l'espai. En Chada, el propietari, no parava de repetir. De debò que no ho sabia. I com que es tractava d'un extraterrestre, de moment l'han deixat anar. I en Chiaki i en Genzo, com que els efectes de la planta només eren transitoris, ja tornen a estar com sempre. Encara sort que no ha estat res. Uf, quants records em porta. Aquest llibre el vaig llegir a l'època que era una jove estudiant i vivia aquí. Mira si n'ha de fer d'anys, Mayuko. Però en aquella època ja pensaves quedar-te aquí i encarregar-te dels banys, Kotomi? Dels banys d'Enohana? No, i ara... Doncs, si és així, com és que vas acabar fent-te càrrec dels banys? Doncs suposo que va ser perquè m'agradava aquest lloc. Els banys Enohana? Encara que vaig dubtar molt abans. Ja me n'adonava que seria molt dur tenir dues feines alhora, però no podia sofrir la idea que aquell lloc desaparegués. No sabria pas com explicar-ho. Quina energia més gran que tens, Kotomi. Jo no seria capaç de fer-ho, això. Què? Tampoc no exageris, Mayuko. A més, quan sóc aquí, als banys, em sembla que totes les coses hagin de rotllar. Tinc la sensació que passi el que passi, tot s'acabarà arreglant. Suposo que és per això que m'agraden tant. És veritat el que dius. Em sembla que jo sento el mateix que tu. Per cert, estudianta, van bé els estudis de la universitat? Sí. De moment em sembla que ho porto força bé. Però de tant en tant també t'has de distreure. Ah, és veritat. Té, jo el vaig llegir aquí, fa molt temps. Era força estrany i molt divertit. Te'l pots llegir a les estones que descansis d'estudiar. Sí. Moltes gràcies. Vinga, doncs. Em sembla que demà m'espera un dia duríssim a la feina. Val més que me'n vagi a dormir. I pobra Kotomi. No tens ni temps per descansar. I ara no em cal pas. I tu, encara que no t'hagis de llevar d'hora, no vagis a dormir gaire tard, eh? Sí. Ves que no et refredis, ara. Perquè li agradava aquest lloc, va ser?